Alcalde, bon dia. Hola. Directe a les rampes, primera sensació. Bueno, molt content. Cabal és la sensació dels veïns. Els veïns estan encantadíssims. És una que venien reclamant de feia molts anys i jo em vaig comprometre que si tenia majoria absoluta tindrien les rampes i aquí tenen les rampes. És una necessitat per al barri, la gent està contenta i per tant jo estic content. Propers compromisos per al barri, per la zona. Sí, asfaltarem, arreglarem carrers, arreglar voreres, canviar il·luminació, tot això ho farem aquí, a Sant Crist i a tots els barris de Badalona. Suposo que les primeres coses que han pujat, la impressió bona, no? Molt positiva. Sí que hi havia una senyora, sí que havia una senyora que anava amb el cotxet i com que no estava acostumada, perquè porta molts anys sense poder-les utilitzar, doncs no s'han recordat de posar el freno, però hem pogut evitar que anés a més i molt contents. Si no es por el alcalde, como me mato por las escaleras, ¿eh? No, hombre, claro. Uy, porque me ha tenido que coger porque yo no frenaba. Claro. Tengo que hacer práctica, ¿eh? Ahora. Porque si no, claro. Oh, nos ha costado un poquito, ¿eh? Pero gracias a Dios por lo menos ya la ponemos, porque con la silla de ruedas, con el andador, no íbamos malamente. Pero gracias a Dios y muy suerte que nos han puesto la escalera.